¿Qué tienes? Yo no. Para la foto esperamos al Pres y a Dani. Tony, ¿te hago un fallo? I agrair la confiança que han tingut els nous per a vindre ben aquí. Els nous, suposo que els motius és la il·lusió com a sempre i després és la realitat que hi ha dintre del món del futbol, no? Intentar ser sèrio com a club i intentar que tothom aconsegueixi els seus objectius és molt difícil. Qualsevol moment de qualsevol dubte, tant de part esportiu, part tècnic, pot haver la part esportiva, com de part més professional. Després també la col·laboració que fa cada jugador en el club és molt important. De tot, va des de la part esportiva, la part tècnica i com a sempre, Peret, Xuxi i enguany que la confiança seva és la meva i que intentarem conseguir tot el que... Estoy de lo de la frontera. Como de Barcelona, pero menos. No. Cuatro mosqueteros. D'Artagnan. D'Artagnan lo sabes, ¿no? D'Artagnan o Dallo D'Artagnan. Sí, el objetivo real, digamos, es mejorar lo que hemos hecho el año pasado, que no es poco. Hemos quedado novenos y todo lo que es mejor que el noveno lugar, pues habrá sido una buena temporada. Sí, en principio sí, hemos fichado todo lo que hemos podido y todo lo que hemos querido. Y digamos que la Secretaría Técnica ha hecho un gran trabajo, ha incorporado gente que estaba en la agenda y hemos conseguido que vengan y eso ha sido muy positivo para el club.